Estem d'enhorabona, celebrem un any al canal de YouTube. Estem de celebració, sí, Avui fa un any, justament un any, que vaig obrir el canal de YouTube, que vaig fer aquell primer vídeo sobre la comunicació política i el coronavirus i que vaig sentir l'escalfor vostre de cadascú de vosaltres. I des d'aleshores fins ara no heu parat d'estar així al meu costat, de fer-me suport i d'anar creixent aquesta comunitat dia rere dia. Per tant, moltíssimes gràcies abans de començar. Volia fer un vídeo una mica diferent per celebrar aquest any i he pensat que què millor forma que parar-nos i fer una retrospectiva per veure què ha passat en aquest any. Però no ho faig a soles, ho faig acompanyada de 10 professionals que han volgut estar junt amb mi en aquest any, tant als canals de YouTube com a aparicions en podcast, col·laboracions en articles, etc. 10 persones importants al cap i a la fi. Per tant, els he demanat si podien sumar-se, si podien involucrar-se en el vídeo d'avui i tinc la sort, la grandíssima sort de que han accedit. Així que repassarem què ha passat en aquest any de la mà de 10 persones que us recomano que no us perdeu. Hola Teresa i hola a tots i totes els que seguiu aquest canal de comunicació política. Jo he volgut triar aquest any un tema que ha marcat l'agenda política a tot l'Estat, que evidentment són les eleccions al Parlament de Catalunya. Sens dubte, aquesta ha estat una de les qüestions centrals de l'actualitat del conjunt de l'Estat. Catalunya s'ha convertit en un sistema polític de 3 espais i mig, on Esquerra Republicana, Junts i el PSC són les forces més votades i la resta de partits només aspiren a poder completar majories parlamentàries. Aquest escenari polític implica més que mai de la necessitat de pactes. Dit d'una altra manera, l'hegemonia política la tindrà el partit polític que sigui capaç d'arribar a més pactes que els seus rivals. En aquest sentit, malgrat obtenir el nombre més alt de vots, el PSC ha quedat aïllat i sense possibilitats per a governar. Salvador Illa, de fet, ha substituït Ciutadans com a referència de l'oposició fins i tot abans de que s'hagi arribat a un acord per a un nou govern. Aquest fet fa encara més rellevant la victòria d'Esquerra Republicana dins el bloc favorable a la independència. En primer lloc, perquè si afegim els bons resultats de la CUP, confirma un viratge a l'esquerra de l'independentisme que coincideix amb la crisi econòmica que ja provoca la pandèmia. A més, Esquerra és l'únic soci possible per a Junts, de manera que una possible repetició electoral podria tenir un impacte negatiu a la força postconvergent. Les eleccions catalanes van confirmar, per tant, la força electoral del sobiranisme i la seva resiliència i han posat sobre la taula nous lideratges, com el de Pere Aragonès i el de la que serà, previsiblement, la seva vicepresidenta, Elsa Artadi. Caldrà veure quin govern de coalició s'acaba de conformar i quines conseqüències porta tot plegat a la política a nivell estatal. Donarà fruits la taula de diàleg? Hola. Explicar les eleccions dels Estats Units en un minut és bastant complicat, però sí que vull fixar algunes petites idees. La primera és la grandíssima polarització. Una polarització, com us recordava, és de fa molts anys, d'acord? Aquesta polarització va fer que la gent es mobilitzés moltíssim i anés a votar, d'acord? I d'aquí la gran participació que va haver. Era un antagonisme complet, és a dir, no era només el llenguatge populista de Trump, de sempre trobar un enemic, en aquest cas era les esquerres, era Sleepy Joe, Joe Biden, sinó que a més generava una dicotomia clara, no? O sigui, o estàs amb mi o estàs contra mi. I el mateix van fer des del Partit Demòcrata. La campanya va ser superpersonalitzada contra Donald Trump. I això va fer que tothom es mobilitzés, que tothom prengués partit, o blanc o negre, o Trump o Biden, i que la gent sortís al carrer. I aquesta ja és una gran novetat respecte a altres campanyes. També la deslegitimació. El 70% dels republicans creuen que Biden no és un president legítim, perquè va haver frau electoral. I això és una ferida que serà molt complicada de curar. De fet, aquesta ferida, junt amb la polarització, van portar a que el 7 de gener hagués la toma del Capitolio, que es diu. Jo crec que aquests van ser els dos principals punts de campanya, la polarització i la deslegitimació, que de fet ja existia abans que fins i tot que aquelles eleccions ja Trump les denunciava. Va haver moltes més coses, per exemple, sobre els temes de campanya, els republicans es van fer en tota la gent que considerava que l'economia era més important que la Covid. En canvi, els demòcrates, en totes les enquestes, deien que la Covid es preocupava molt més que l'economia. I, òbviament, ambdós van fer campanya buscant aquest públic objectiu. I moltíssimes més coses, però
Ja porto un minut de més, o sigui que ho deixem aquí. Gràcies. Hola, doncs jo a nivell de comunicació política el que destacaria és la pancarta de Joan Laporta molt a prop del Santiago Bernabéu durant les eleccions a la presidència del Barça. Una pancarta que va aconseguir moltíssimes coses. Primer de tot, una gran viralització a xarxes socials, Twitter, Instagram, TikTok. Va córrer per moltíssimes xarxes socials, es van fer moltíssims memes. Va aconseguir també una gran atenció dels mitjans i va aconseguir a nivell estratègic que els altres dos candidats anessin a remolc de Laporta durant tota la precampanya i durant tota la campanya. Va ser una gran jugada de Laporta perquè generava emoció. Ja fa temps que la política és la política de les emocions. Si no emociones és molt difícil captar l'atenció del soci i va aconseguir generar molta il·lusió entre el soci en una època on els resultats esportius del Barça eren pèssims i a part va aconseguir vendre una imatge d'un Joan Laporta molt valent i a més va aconseguir recordar les gestes esportives del Barça en el primer mandat de Joan Laporta, amb grans resultats esportius precisament al camp de l'etern rival, al camp del Real Madrid. Per més que ens sembli que en el període d'un any, i més en un any de pandèmia, poques coses han passat, en l'àmbit dels governs de coalició certament hem tingut de tot en aquest any. Problemes entre els socis del govern del País Valencià, desavinences entre els socis del govern de l'Estat, entre el PSOE i Unidas Podemos. Hem tingut també canvis importantíssims, per exemple, amb l'aparició de trànsfugues en el cas de la regió de Múrcia, o a Catalunya encara estem esperant que es completi aquesta formació de govern. Quina és la qüestió central en aquest any? Inestabilitat. Inestabilitat no només provocada per la pandèmia, sinó també provocada, moltes vegades, per la manca de cultura coalicional dels mateixos socis i de l'ús efectiu dels mecanismes de coordinació. Veure si no ha de passar un any més perquè totes aquestes qüestions es vagin encarrilant. I com no podia ser d'altra forma, també hem de parlar de Toni Cantó perquè ha marcat l'actualitat política de l'últim any. Veiem com durant la pandèmia Toni Cantó volia apropar-se al PSP, als socialistes valencians, i de fet es va parlar de que els socialistes dorotejaven molt amb ell de cara a trencar el pacte del Botànic. Bueno, jo no sé si és que d'autoritzava amb els socialistes o que mirava a veure on anar els tirs de cara a que ell veia les enquestes internes ho deien i després amb les eleccions de Catalunya es va corroborar que la cosa de Ciudadanos anava cap a baix. Per tant, Toni Cantó anava buscant com salvar-se. El que hem vist, com ha buscat salvar-se anant-se'n al PP, però no és una estratègia nova. Com ja vam parlar en el vídeo que li vam dedicar, Toni Cantó és camaleònic, s'adapta molt bé a les circumstàncies i l'electorat no el castiga, però és que a més repeteix patrons, perquè el mateix patró de deixar el partit i dir que se n'anava al teatre, que era lo seu, no a fer d'actor, i que no volia saber res de la política, ho va fer tant amb UPyD com ara en Ciudadanos, no? I hem vist que li ha durat dies, perquè ràpidament ja estava parlant per a formar part d'una altra candidatura electoral. En aquell cas, en el moment que va deixar UPyD, el va deixar pràcticament un mes abans de les eleccions autonòmics en què anava de cap de llista. O sigui, els va deixar tirats amb el cul a l'aire, no? I ara Ciudadanos, bueno, sembla que també, però tot i que no tan proper d'unes eleccions a nivell valencià. És molt camaleònic i hem de tenir clar que l'electorat no el castiga, o de moment almenys no el castiga, perquè sembla que consideren que és coherent amb ell mateix, amb els seus ideals i no necessàriament amb el tiquet, amb el carnet de partit. Veurem com van evolucionant les coses. De moment no ha pogut estar a les llistes de Madrid, però sí que ha fet campanya. No sé si acabarà sent conseller de Cultura o algo similar a Madrid. Veurem, perquè tot pot passar. Si parlem de framing, podríem dividir la gestió comunicativa de la pandèmia en 3 fases diferents. Una primera fase, que podríem anomenar la fase estem en guerra, la qual coincidiria amb la implementació del primer estat d'alarma i que va ser molt útil per poder dur a terme mesures molt restrictives que podrien haver causat molta controvèrsia, minimitzant l'oposició per part de diferents sectors de la societat. La segona fase començaria amb l'acabament del primer estat d'alarma i coincidiria amb la fase de l'estiu, i la podríem anomenar la fase Salvem l'estiu, ja que estaria molt alineada amb la necessitat de la gent, després de 3 mesos d'estat d'alarma i de confinament, de normalitat i de llibertat. I finalment, ara mateix ens trobem en la fase llibertat versus responsabilitat,
ja que en aquest moment el govern espanyol no ha estat capaç d'imposar el seu relat, d'imposar el seu frame, i actors tan rellevants com Díaz Ayuso han guanyat la partida amb un marc molt més alineat amb l'estat d'ànim de la societat, que és el marc de llibertat. Diuen que temps de crisi és temps d'oportunitats. I en aquesta pandèmia, que ha suposat una crisi mundial a nivell sanitari, econòmic, inclús social, hem vist com alguns polítics del nostre voltant, com pot ser el president de la Generalitat, Ximo Puig, o pot ser la presidenta de la Comunitat de Madrid, Isabel Díaz Ayuso, a nivell internacional, tal volta destacaria el treball que ha fet Angela Merkel, els ha servit per a seguir construint el seu lideratge públic, el seu lideratge polític, continuant posicionant-se en aquells termes polítics, no? A nivell d'àrees, de gestió, aquells punts on ells han triat fer-se més forts, i sí que destacaria, no? Que han aprofitat aquesta oportunitat per a marcar distància amb els seus competidors i així tindre l'oportunitat de seguir sent els referents polítics als seus territoris. Si fins fa un any només les marques comercials optaven pels influencers per fer arribar els seus missatges als consumidors, amb l'arribada de la Covid hem observat com també, mica en mica, les institucions han optat pel màrqueting d'influencers per fer arribar els seus missatges a la ciutadania. Per exemple, hem vist com el Ministeri de Sanitat va recórrer influencers com Dulceida per fer arribar el missatge als joves que es quedessin a casa durant el confinament, o com la Generalitat de Catalunya, durant el darrer estiu, va comptar amb influencers joves catalans per fer arribar el seu missatge a la gent jove que es posés la mascareta. Amb accions com aquestes, les institucions el que aconsegueixen és arribar concretament i de manera molt segmentada al públic al qual volen arribar. Fins ara, en general, han estat accions adreçades al públic jove. També el que succeeix és que aconsegueixen transmetre el seu missatge generant confiança, ja que normalment aquests influencers són referents per la comunitat que els segueix, molt probablement molt més referents que el que poden arribar a ser els polítics. I finalment el que també succeeix amb aquest tipus d'accions és que s'aconsegueix arribar de manera massiva a la població a la qual volen arribar, ja que els perfils d'influencers en general tenen moltíssims més seguidors que els perfils institucionals. Tot plegat ens porta ara a veure com evolucionarà el màrqueting d'influencers un cop superada la fase més crítica de la Covid. Per això us convido a seguir aquest canal, on segur que us informaran sobre totes les novetats en el màrqueting d'influencers dins la comunicació política institucional. Si us digués que la pandèmia de la Covid-19 ha vingut a canviar el món del protocol, us estaria mentint. Perquè en si mateix, tots aquests principis de protocol, és a dir, allò en què pensem quan escoltem la paraula protocol, normes, banderes, precedències, tot això ha quedat intocable. El que sí que s'ha produït ha sigut un canvi a la lògica de pensar els esdeveniments, ja siguin esportius, culturals, polítics o del tipus que siguin. I és que ara tots els esdeveniments es pensen en lògica televisiva, és a dir, en un format totalment virtual, amb tots els reptes que això suposa, com és arribar a la persona que està darrere de la càmera, és a dir, la persona que t'està veient. I com es fa això? Amb les emocions. I és per això que és tan important ara mateix formar persones que siguin capaces de transmetre, que siguin capaces d'arribar a l'altra persona, perquè és amb les emocions com de veritat arribem a les altres persones. Hola Teresa, què tal? Primer de tot, moltíssimes gràcies per convidar-me al teu canal de YouTube, que ja saps que aquells que ens agrada la comunicació política el seguim. I me'n vaig a la pregunta que llences sobre si Ada Colau fa bé o no, o ha fet bé o no en abandonar aquesta xarxa social. Ha fet bé Ada Colau, ha fet malament Ada Colau? Sincerament, des del meu punt de vista, no hi ha una resposta 100% segura. Crec que hi ha arguments a favor per un cantó i arguments a favor també de l'altre i contraris en ambdós sentits. N'agafo només dos que, almenys des del meu punt de vista, els considero bastant bàsics. El primer de tot, a favor de que hagi abandonat o que considero que ha fet bé en abandonar aquesta xarxa social, és el temps que inverteix en aquesta xarxa en favor de continguts d'interès, de relat i d'establir relació amb aquesta comunitat. És a dir, si Ada Colau es passa bona part del temps defensant-se d'atacs, desmentint fake news, etc., és a dir, mantenint una batalla dintre aquesta xarxa social, crec que ha fet bé en abandonar-la.
perquè segurament el més interessant d'aquesta xarxa social siguin aquests conceptes, és a dir, generar contingut d'interès per aquesta comunitat que té precisament aquí, aquests 918.000 seguidors, que ja sabem que no tots els segueixen perquè estan a favor, etc, però no entrarem en aquest aspecte. És a dir, si no podem utilitzar aquesta xarxa per generar contingut d'interès, si no podem utilitzar aquesta xarxa per mantenir relació i poder establir aquesta comunicació bidireccional amb la comunitat que estem generant, crec que no val la pena estar-se en aquesta xarxa social. I me'n vaig a arguments en contra, és a dir, que ha fet malament en deixar aquesta xarxa social. Primer de tot, i crec que és el més bàsic, aquests precisament 918.000 seguidors. És a dir, aquests 918.000 seguidors estan acostumats a rebre els missatges d'Ada Colau a través de Twitter. Si Ada Colau és capaç d'aquests 918.000 o gran part d'aquests 918.000, i quan dic gran part estic parlant d'un 90, 95, 80, 90, 95% d'aquesta comunitat, és capaç de traslladar-la a altres xarxes socials, fantàstic, un punt més a favor d'haver deixat aquesta xarxa social. Però segurament estem parlant d'una comunitat que està acostumada a seguir l'actualitat i el que diu Ada Colau a través d'aquesta xarxa. Per a mi és problemàtic. Si es perden aquests 918.000 seguidors, segurament és un gran argument en contra de no hauries d'haver deixat aquesta xarxa social. Sincerament, jo crec que el temps dirà si realment s'ha fet bé o no, o Ada Colau ha fet bé o no en prendre aquesta decisió, i també veurem que potser Ada Colau d'aquí unes setmanes o d'aquí uns mesos, o per què no dir-ho, potser d'aquí algun any acaba triomfal tornant una altra vegada a Twitter i acaba sent també un impacte comunicatiu interessant i una bona percepció de cara a la seva marca. Per això ja ho veurem. Bueno, pues, hola a totes i a tots, soc Enric Sendra i volia explicar-vos un poquet l'article que he escrit amb la companya Teresa Figues sobre la nova sensació de la comunicació política en l'era digital. I segur que molts de vosaltres heu sentit parlar de Twitch, una plataforma de streaming que ara està molt de moda. Doncs bé, aquesta plataforma que va néixer pensada per als gamers, és a dir, per a tot el tema dels videojocs, ara també està utilitzada per partits polítics, candidats, periodistes, amb l'objectiu d'arribar a una audiència d'una manera més moderna, més propera, i en el cas de la política a l'electorat, no? Així interactuar i tindre un feedback més pròxim. A més, el context que estem vivint ara de pandèmia ha beneficiat molt aquesta xarxa, donat que les campanyes electorals tradicionals que coneixíem, amb els grans mítings multitudinaris, presencials, no se poden fer, igual que ha corregut en els últims anys. Per tant, en el nostre cas, el que vam fer va ser analitzar si aquest fenomen del Twitch i de l'streaming s'havia notat molt en les eleccions catalanes, però el que vam comprovar, i això Teresa va fer un anàlisi molt exhaustiu de l'ús de les xarxes, va ser com YouTube segueix sent la plataforma de vídeo per excel·lència. Ara també ho estem veient en la campanya de les eleccions madrilenyes, on la retransmissió en directe està en l'ordre del dia i, per tant, veiem com aquest fenomen ha vingut per a quedar-se i que donarà molt que parlar en els pròxims anys. Per això jo el que faig és convidar-vos a que llegiu l'article, que el trobareu fàcilment a la web d'ACOP, de l'Associació de Comunicació Política, i que ja ens comenteu què vos ha paregut en Twitter o en les xarxes que considereu. Una abraçada. I ara sí, arribem al final del vídeo. Volia donar-vos les gràcies no sols als que heu col·laborat, que també, òbviament, sinó als que dia rere dia esteu així a l'altra banda del canal i que feu que aquest projecte siga possible, perquè sense vosaltres això no tindria sentit, anar penjant vídeos i que no els veig a ningú, no? També volia explicar-vos breument la meva història, el que simbolitza aquest any, perquè potser no us l'he contat, no l'he compartit amb vosaltres. Jo vaig decidir crear aquest canal en un moment en què el meu futur estava molt fosc, molt negre. Estava a l'atur, estàvem en pandèmia, com recordareu, i no veia la llum al final del túnel. I vaig pensar que potser aquesta via seria una oportunitat per donar-me a conèixer i treballar en certa mesura la marca personal que li diuen, no? Doncs vaig començar a penjar vídeos així, i gràcies a aquesta visibilitat vaig aconseguir una feina, vaig aconseguir diverses col·laboracions, vaig aconseguir que els mitjans de comunicació es fixaren en mi, no? I aleshores crec que, tot i no tenir milers de seguidors, que ja et dic que amb els que tinc amb vosaltres estic encantadíssima i no es canviaria per res del món, però malgrat això, malgrat no ser un canal gegant, estic contentíssima d'aquesta evolució. De tant en quant va bé parar i fer la vista enrere i mirar l'evolució per veure que, ostres, com han canviat les coses, com ha evolucionat la trajectòria.
en tan sols un any i gràcies en gran part a aquests vídeos que faig al YouTube i en gran part al vostre suport dia rere dia, que aconseguiu que això siga possible, no? I que jo puga anar millorant i poder anar creixent professionalment i personalment també, que d'això es tracta. Així que des d'ací vull donar les gràcies a aquelles persones, a vosaltres per estar a l'altra banda i també a aquelles persones amb noms i cognoms que heu confiat en mi al llarg d'aquest any. Gràcies a Aina, gràcies a Helena, gràcies a Isaac, gràcies també a Carmesina, gràcies a Reis per comptar en mi, per pensar en mi, per fer realitat els vostres projectes o per millorar o per posar el meu granet de sorra en els vostres projectes. Així que moltíssimes gràcies de tot cor i res més, seguim així al peu del canó en el canal i sembla un joc de paraules però no l'he fet aposta. I res més, el que dic, moltes gràcies, celebrem-nos aquest any, no sols jo, sinó vosaltres també, obriu-vos una ampolla de Visical i celebrem conjuntament aquest any fent continguts en valencià i que ha sigut una finestra per compartir coneixement i també per ajudar una persona a veure esta llum al final del túnel. Així que celebrem-nos tots. Moltíssimes gràcies.